Hola, bon dia. El servei de recollida de roba de l'Ajuntament. Ok. Des que es va implantar ara fa un any el servei de recollida de roba usada a domicili ha atès 8.103 sol·licituds dels ciutadans, una feina que a Barcelona fa la Fundació Formació i Treball de Càritas, gràcies al treball de diversos voluntaris i que dona feina a 10 persones en risc d'exclusió social durant els mesos de més sol·licituds. Per a demanar-ho només cal tenir un mínim de 2 bosses de roba per donar i trucar de manera gratuïta als telèfons d'atenció ciutadana per concretar el dia i hora de recollida. És un col·lectiu que per edat, per dificultat, distància del contenidor que tenien, etcètera, etcètera, no feien aquesta recollida, majoritàriament. Els números també ens ho diuen, vull dir, la recollida de roba a nivell de tot Catalunya, nosaltres tenim prop de 500 contenidors repartits per molts ajuntaments de la província de Barcelona i de Tarragona, està baixant. A la ciutat de Barcelona ha augmentat la recollida. En només un any, el servei Porta per Porta ha permès recollir 267 tones de roba, un 14% de les 1.835 tones que s'han recollit a Barcelona els últims 12 mesos. El nou servei a domicili complementa el que des de fa anys s'obté per mitjà dels contenidors taronges de roba amiga i en els 39 punts verds de la ciutat. La roba recollida a domicili, però, està en més bon estat i permet reaprofitar-ne més quantitat per a l'entrega social o les botigues de segona mà. Que gairebé el 14% de tota la roba que recull la ciutat de Barcelona en aquests moments en reculli porta a porta en els domicilis a través d'aquestes 8.103 demandes de recollida ciutadana que hi ha hagut durant aquest any, dona aquesta major qualitat i, per tant, aquest producte té un valor al mercat, un valor més alt que el producte que recollim en un contenidor, per entendre. De fet, actualment, només el 6% de la roba recollida acaba destruïda com a rebuig i la majoria s'exporta a mercats de reciclatge de l'Àsia o l'Àfrica. La Fundació Formació i Treball i l'Ajuntament treballen ara en nous àmbits de col·laboració, com la reutilització de mobles o de joguines.